Benvingudes i benvinguts a les vertiginoses aventures d'en Carl Fredricksen, un home que podria viure feliç i tranquil tot solet a casa seva si no fos perquè no viu ni tranquil ni feliç. El que sí que viu és sol des de que la seva muller Ellie va morir juntament amb el seu somni de ser explorador, en la introducció més depressiva, trista, amarga, cruent i dolorosa de tot Disney Pixar. Una introducció que pel bé de la nostra salut mental i en detriment de la sequera no tornaré a posar. L'únic que hem de recordar és que junts van fer la promesa de viatjar a l'Amèrica del Sud per veure la cascada del Paradís, una promesa que va quedar enterrada pel pas del temps i el pes de la vida. Duríssim, però no tan dur com quan el capitalisme truca a la porta, perquè ja en el present l'ha vist a punt de ser desnonat de casa, on volen construir un local d'empanades argentines, un branch, un gimnàs per francesos encocats o què sé jo. El que sí que sé és que en aquest moment se'ns presenta el segon protagonista de la cinta, en Russell. Un nen explorador, molt nen i molt explorador, que per aconseguir el que seria la seva última insígnia del cau només ha d'ajudar una persona gran. Necessita alguna mena d'ajuda avui, senyor? No, El podria ajudar a travessar el carrer? no, El podria ajudar a travessar el pati? no, Podria ajudar a travessar el porxo? no. Almenys s'ha intentat. La qüestió és que l'home amb els ous ja carregats de que les persones no el deixin tranquil decideix fer un últim gran acte d'amor. I el dia que l'han de desnonar fa una peculiar interpretació de la llei de la gravetat, tot fent volar la casa amb una quantitat clarament insuficient de globus d'heli. Però no ens hi ficarem, perquè en Cal ja ha tingut suficient amb el seu passat trist. Si tot això ho veuré normal quan creixi. Així, doncs, el nostre pseudoexplorador octogenari preferit posa rumb a la cascada del Paradís per complir velles promeses d'antics amors. Volant, volant he vist tristesa i un puntet de guerra, que tot flota amb desig d'acostar-se i atraure els altres, que no em passa res d'estrany, va ser una estrella llunyana. Sisplau, deixi'm entrar. No. I la marihuana, que si vol amb els ulls oberts, veig un miracle aquí en cada passa. I després d'una tempesta tempestuosa i d'alguns imprevistos poc previstos, l'equip protagonista aconsegueix arribar a l'Amèrica del Sud. Yay! El problema és que durant el trajecte han perdut els globus suficients perquè la casa no pugui volar amb llibertat, però tampoc toqui terra. Aprofitant, doncs, que en Carl té control absolut sobre les lleis físiques gravitacionals, decideix que seguint en el camí arrossegant ells mateixos la casa. What? Oh, però la selva inhòspita amaga molts perills perillosament perillosos. La puta. Però per sort un d'ells no és la Kevin, perquè aquest ocell que clarament no és un tabarro sembla que només vol menjar xocolata. Així s'acaba unint al grup explorador juntament amb un gos que parla anomenat Doug. TikTok, t'acabo de conèixer i ja t'estimo. No. Què merda si fa un gos que parla, us estareu preguntant. Yay! Doncs espera, que ara t'ho explico. Yay! Yay! Perquè mira que resulta que passa que succeeix que en aquest territori existeix un malvat. Un malvat que realment no és tan malvat com ens volen fer veure, però que li toca ser el malvat perquè no hi ha cap altre personatge més que pugui fer de malvat. El seu nom, Charles F. Muntz. El seu pecat, confiar en la societat. Fa molt de temps l'antic Carles era un explorador reputat que gaudia de fortuna, fama i poder. Però un dia va ser acusat de mentider i farsant al mostrar un esquelet d'un animal difícilment imaginable. Davant d'aquestes acusacions va decidir marxar amb el seu grupet de gossos, declarant que no tornaria a la civilització fins a demostrar que la criatura era real. Que l'alcalde és un fill de puta. I què té a veure això amb la nostra història? Doncs que l'esquelet de l'animal en qüestió era de l'espècie de la Kevin. No. Sí, amigues i amics, perquè ja en el present perdudament boig per tot el temps invertit i amb el seu nom en joc, en Carles amenaça els nostres protagonistes. En Carles vol justícia, en Carles vol sang. Segueix-me corrent, hem de continuar més ràpid que mai, lluitarem per seguir somiant i així podràs fer teu el futur. Després d'una bona persecutòria, el grupet aconsegueix escapar sa i estalvi. Bé, sa menys per la cama de l'ocellot amb gegantisme, que està més fotuda que el sector agrari. Així decideixen que el portaran amb la seva família, entre promeses creuades i frases filosòfiques filosòficament irrefutables. La natura no és ben bé com jo m'esperava. És una mica salvatge.
Oh, que tens més raó que un sant, Russell. Perquè és en aquest moment quan torna a aparèixer l'ésser més salvatge de tots. Un home heteronormatiu desequilibrat sense contacte sexoafectiu, que s'acaba enduent la nostra estimada Kevin tot que l'enfoca a la casa. Molts globus esclaten, moltes promeses es trenquen, moltes amistats es perden. El nen acusa en Carl de no haver fet res per evitar el desastre. Doncs mira, xato, si no vols caldo, aquí tens 2 tasses, que l'home gran es posa a cridar i a tirar retrets a tort i a dret. Cos dolent més que dolent! Dient que tot això no és assumpte seu i carregant ell solet amb la casa fins al lloc anhelat. Així per fi arriba a la cascada del paradís, on s'asseu satisfet pel somni complet i es posa a revisar el diari d'aventures de l'Eli. La felicitat es transforma ràpidament en nostàlgia i la nostàlgia en plor, quan en la darrera fotografia hi troba un missatge escrit. Gràcies per aquesta aventura. Ara ves i viu-ne una altra. Ara sí, passen pàgina. Literalment en Carl es deslliga de tota promesa, just al mateix temps que en Russell pren la decisió d'anar tot solet a rescatar el seu nou amic plomat. Corre, Cal, corre, que s'ha d'alliberar pes per tornar a aixecar la casa. Hi ha més persones que t'estimen, hi ha més amor al món. Un últim vol, un últim combat. Com sigui, ara res no aturarà, el somni no s'acabarà. Avui puc dir que m'he tornat més fort i ho he d'agrair a la tristor que em va donar l'Eli. I vaig aprendre que eres de vençut el món que havia conegut. Un lotus roig que floreix amb glòria i radiant, il·luminant el que ve. El malvat Charles Mans, que no era tan malvat, es precipita al buit juntament amb la casa d'en Carl en una bona adaptació del que seria Moby Dick. Així, sense l'ornitòleg obsessiu, porten la Kevin amb la seva família, s'acomiaden d'ell emotivament i posen rumb a casa, on en Russell és guardonat amb l'insígnia més preuada, la d'ajudar una persona gran, No. la insígnia de l'Eli. I fins aquí en Cal i en Russell van continuar amb les seves aventures, però ara més tranquil·letes i urbanites, demostrant fortament que el nen està mancat d'una figura paterna com ens han deixat pistes durant tot el film, però ara no entrarem en aquest anàlisi profund, perquè si voleu més vídeos podeu donar-li m'agrada, compartir-ho, seguir-me a les xarxes socials i escriure als comentaris que us agradaria que resumís. S'intentarà fer el que es pot, però no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins aviat. Xau, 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 xau. No.